Hola, som l'Ona, la Txell, el Lleu i la Ruth. I avui us parlarem sobre la Montserrat Casals Baquer, que va ser una dona molt important perquè va ser la primera dona a fer una pel·lícula a l'estat espanyol. Montserrat va néixer a la vila de Cercs l'any 1882. Va anar a viure a Berga i va començar a treballar de modista, va tenir dues filles i es va casar. Després va abandonar el seu home i se'n van anar a Barcelona amb les seves dues filles i la seva germana Tina. Ella i la seva germana van obrir una estanca al carrer de la Boqueria. Com que eren molt boniques i alegres, molts joves intel·lectuals anaven allà a fer tertúlies i de vegades anaven tots junts a veure obres de teatre al Paral·lel, que era un carrer molt important ple d'obres de teatre a de Barcelona. Va començar el seu treball com a actriu acompanyada d'una gran artista catalana anomenada Margarida Xirgo, que va ser la seva inspiració, i el seu nom artístic va ser Helena Jordi. Al cap d'un temps, l'Helena es va convertir en una de les actrius més famoses de tot el Paral·lel. L'Helena Jordi és la primera dona de l'estat espanyol en crear una pel·lícula anomenada Thaís, i va voler construir el seu propi teatre al carrer de Via Laietana, però no es va poder fer. I el 1922 i el 1923 va desaparèixer del món artístic. I el 1945 es va morir i està enterrada al cementiri de les Corts de Barcelona.